El veí de Pardines, Ramon Casal, va sortir del Cap d'Higuera al País Basc el passat 21 de juny amb l'objectiu de travessar tots els Pirineus fins a arribar al Cap de Creus. El motiu d'aquesta ruta no és només l'afició del ripollès al senderisme, sinó que, inspirat per altres iniciatives solidàries, ha volgut recaptar fons per una causa concreta. Vaig anar pensant que potser una cosa més propera era el càncer que la meva dona havia tingut i molta gent de la família, no? I coneixíem la Fundació Càlida, que és una fundació que hi ha a l'Hospital de Sant Pau de Barcelona i que és per ajuda als malalts de càncer i als familiars. Em va agradar molt la seva proposta i llavors vaig pensar això, recollir col·laboracions durant la caminada per la Fundació Càlida. A partir d'aquesta entitat, en Ramon ha emprès la iniciativa 800 quilòmetres pel Pirineu contra el càncer amb aquesta doble voluntat. De moment, el pardinès ja ha completat la meitat del seu objectiu. He anat passant fins a Pardines, ahir, que porto 600 i alguna cosa de quilòmetres, i acaba el Cap de Creus, que serà 800 quilòmetres. Intentaré fer-ho acabar el 10 de setembre, que és dissabte, perquè hi ha gent que també em vol acompanyar, igual que m'ha acompanyat molta gent durant la travessa. Com a veí de Pardines, en Ramon Casal ha volgut fer parada al seu poble on l'entitat esportiva L'Esquella ha aprofitat per fer un sopar solidari per contribuir amb la iniciativa. Va ser dilluns i hi van participar més d'un centenar de persones. De moment, el Ripollès ha triplicat l'objectiu de 800 euros de recapte que s'havia marcat.